ha massa gent posant entremig a les bèsties i trenquen totalment la imatge. Encara puja, és un 4, Vale. Un 4, vinga, em fan un 4. Molt bé, sí senyor, amb 2. Molt bé. Els dels dracs, que passin cap al darrere tots. Clau, o s'ajupin, o fotin algú. En Julià construït l'acte de l'escola Gironell de Cuixà. Ara sí, un fort aplaudiment per Cuixà. Un fort aplaudiment per les bastoneres del Casal Roig de la Bisbal d'Empordà. Aquesta cultura popular és potser més amenaçada encara per tot allò que ens arriba via internet i xarxes socials. Gràcies, Blanca. Tot seguit, per cloure el torn d'intervencions, passarem la paraula a Lluís Sáenz, alcalde de la Bisbal d'Empordà. Tenim davant els objectius importants i els objectius de la societat. És fort.
Plegats ens interpretaran la sardana Mas Morena de Ricardo Abassà.